Lliga és un orgull veure la gran gent que hi ha que treballa perquè sigui possible poder treballar per l'altra gent, el voluntariat, el que s'arriba a la gent a donar de si. Varen fer l'Oncotrail, hi havia 196 equips i la veritat és que va ser un dia magnífic. 15 dies i l'Oncobike. Això vol dir que no es para entre el que se fa per l'Oncotrail, que l'Oncotrail va destinat pràcticament a hospitals i pel benestar dels malalts de càncer i de les seves famílies, i l'Oncobike està pensat per remodelar els 2 pisos que tenim. L'any passat en vam fer un i aquest any farem l'altre. Acabem de fer el tram 2, realment l'hem disfrutat. Una pista que segueix al principi seguint tot el riu Llémena de pujada, fins que arribes a Llorar fent algun corriol molt divertit. A partir d'allà tot pujada per fer tot al voltant de la banya del Boc i llavors baixes i camí ral fins aquí. Realment molt encertat. Maco i divertit. Hem fet el tram 3, 26 quilòmetres de puja i baixa, un ritme bastant intens. El terreny estava impressionant, molt bé, i hem donat tot el que hem tingut, doncs esperem que tot vagi bé tot el dia. Hem fet el tram 4, que és el tram més exigent, que és uns 1.000 metres de desnivell, i és molt divertit. Surts, tens un tall que vas pujant tota l'estona, que tens uns trajectes molt macos i molt divertit pel mountain bike, i llavors un cop ets a dalt, llavors comences la baixada, que és molt tècnica i complicada i també que és molt divertida, i en el fi ens ha anat, en el club nostre, ens ha anat molt bé i ha sigut molt divertida. Un dia genial aquí per passar el dia en bicicleta amb els companys i anar fent relleus i compartir quilòmetres amb diferents companys i al final es tracta de fer una bona causa solidària i passar-ho bé en bicicleta, fent esport. Nosaltres valorem molt positivament que proves com aquesta puguin venir aquí a la Vall del Llémena. Els 4 ajuntaments ens hem implicat moltíssim en aquesta primera i segona edició que tenim aquest any i més en un repte esportiu i solidari com és aquest, col·laborant amb l'Oncolliga i amb la recaptació que fan els equips, aquest agraïment infinit cap als equips que fan aquesta recaptació que supera ja els més de 30.000 euros en favor de la Fundació Oncolliga.